L'origen i l'objectiu principal del fons sempre està fer feina amb els països empobrits, cercant un canvi, una transformació i una millora de vida de les persones. L'any 2000, Nacions Unides aprova el que són els objectius del mil·lenni, que duraven de 2000 a 2015. Els objectius del mil·lenni eren 8 i eren molt bàsics i molt fonamentals, enfocats en aquesta idea de des d'aquí contribuïm a millorar l'altra part del planeta. El 2015, Nacions Unides, per unanimitat de tots els països, aprova l'Agenda 2030 dels Objectius de Desenvolupament Sostenible. Aquesta agenda té com a novetat que és que amplia l'enfocament. Ja no només mira cap a fora, de dir, la responsabilitat de millorar el món no és només transferint recursos cap als països empobrits, sinó que és una responsabilitat compartida. I els governs locals tenen un paper molt important en aquesta funció, en aquest objectiu de millorar el món, perquè des de lo local poden fer front i tenen la responsabilitat de fer front a els reptes globals. Aquest és el punt de partida perquè el món de la cooperació dona un gir, canvia l'enfocament a partir de l'Agenda 2030. En realitat, l'Agenda 2030 són els 17 objectius que s'emmarquen en 5 blocs, que jo quasi sempre me'n deixo qualcun, però són persones, planeta, prosperitat, aliances, partenariats i pau. I mira que dic que són 5 i poses dita, però i pau, o sigui, són 17 objectius que englobats dins dels 5 blocs el que pretenen és millorar el món. Millorar el món d'aquí l'any 30. No podem esperar que l'agenda ens serveixi per realment fer un canvi radical al món, però sí que posa les pautes i posa molt d'elements per començar a caminar. I per contribuir realment a la millora. I creiem que en aquests moments l'Agenda 2030 és una oportunitat. És una oportunitat perquè és cert que quan plantejant l'agenda i ratllant indicadors es pot caure en la tentació de dir és un altre instrument de planificació que si no anem alerta pot tornar a quedar dins un calaix i quedi no res. D'aquí la insistència i la reivindicació constant i la necessitat constant que sigui un projecte participat per tota la societat.